Les ciutats que conformen l'arc metropolità, entre les quals s'hi troba Terrassa, reclamaran al Congrés dels Diputats que tramiti una modificació del Codi Penal per endurir les penes pels delinqüents multireincidents i també per combatre les ocupacions delictives. Les 7 ciutats subscriuen un acord pel qual també reclamen revisar els protocols de col·laboració entre els Mossos d'Esquadra i les policies locals per millorar la coordinació entre cossos. La multireincidència, diuen, crea la sensació d'inseguretat entre els ciutadans dels seus municipis i falten eines legals per combatre-la. Necessitem que hi hagi canvis legals contra la multireincidència i les ocupacions conflictives. Això passa per canvis, bàsicament, sobretot al Codi Penal. Si no es produeixen aquests canvis de l'ordenament jurídic, la situació que s'està vivint en aquest moment als nostres municipis és de la percepció d'inseguretat. Ningú s'explica com una persona que comet un delicte avui vagi a disposició judicial i demà torni a estar no només sortint, sinó que en el mateix lloc on va cometre el delicte per cometre un altre, i quan mires els que hi ha, doncs, potser en porta 60 o 70. Això no ho entén absolutament ningú. En l'actualitat, un delinqüent amb 60 antecedents que sigui detingut no passa ni 24 hores en recuperar la llibertat. Els alcaldes també demanen un canvi legislatiu per a les ocupacions il·legals i que augmentin les penes per a aquests delictes. Denuncien que si una ocupació no es penalitza a temps, es converteix en un dret. L'Arc Metropolità és una entitat que està formada per 7 ciutats a l'entorn de Barcelona: Mataró, Granollers, Sabadell, Martorell, Vilafranca del Penedès, Vilanova i la Geltrú i Terrassa.